El jaciment Pla de Petracos pren el nom de la partida on es troba, al marge esquerre del barranc de Malafí. Es tracta d'una manifestació artística exclusiva de les nostres terres anomenada art macroesquemàtic, que es distribueix pel nord de la província d'Alacant i el sud de València. L'art macroesquemàtic s'associa a les primeres comunitats agrícoles i ramaderes de les nostres terres, portadores d'un tipus de recipients que es decoren amb imatges d'orants. El conjunt del Pla de Petracos s'ha identificat com un santuari per a aquestes comunitats que practicaven en este lloc rituals relacionats amb la fertilitat humana i la de la vegetació mateix. Així ho suggereixen les representacions femenines i la resta de motius. Per l'excepcionalitat i pel grau de conservació de les seues pintures, Pla de Petracos és el conjunt més representatiu de l'art macroesquemàtic. El seu valor patrimonial està reconegut sota la figura de bé d'interès cultural. Des de l'any 1998, aquestes pintures estan inscrites en la llista del Patrimoni Mundial de la UNESCO. Les imatges macroesquemàtiques, sempre de color roig i grans mides, es distribueixen a manera de retaule. El conjunt principal s'ubica en l'abric central més elevat. Ací destaca una figura humana, possiblement una dona, amb els braços i les cames alçats i la indicació dels dits rodejada de motius geomètrics. A la part superior, com si sorgira del seu cap, s'hi va pintar una altra figura humana. Ambdós s'identifiquen com a orants, per la posició dels braços estesos cap amunt. Als costats d'est abric central es distribueixen altres abrics i en un d'ells es poden identificar 3 figures humanes enllaçades a l'interior d'una espècie de fornícula. En la resta, un complex motiu geomètric que arranca de cercles concèntrics rematats amb xicotets traços a manera de dits i 2 estranyes figures identificades, no sense dificultats, com a part d'una dona i el cap d'un bou. Entre les imatges llevantines destaca la representació d'un xicotet cérvol ferit. Les pintures van ser descobertes el 1980 i a partir d'este moment es van succeir les troballes fins a superar àmpliament el centenar de jaciments a terres alacantines. S'ha condicionat la visita lliure al conjunt d'abrics i s'ha facilitat la visió i la comprensió de les pintures per mitjà dels corresponents panells explicatius.